Pues vamos con nuestro último invitado de esta tarde-noche de domingo cultural aquí en TV4, en Vila-real. Esto es Quadern en Blanc y tenemos el honor de recibir de nuevo en esta casa al escritor Vicent Ussó, un escritor que es noticia en los últimos días porque ha sido galardonado con la última edición del Premi Enric Valor de Narrativa, uno de los premios más prestigiosos de narrativa en la Comunidad Valenciana. Pues Vicent Ussó, bien hallado, bienvenido. Gracias. Gracias por estar aquí y sobre todo enhorabuena. Gracias. Porque más allá de la dotación económica, que también es importante, estamos hablando de uno de los grandes premios, ¿no? Sí, és un dels grans premis valencians i per tant fa molt de goig que el jurat hagi pensat que la meva novel·la era mereixedora del premi. Lògicament, sempre és important que te reconeguen el treball, és important que te'l reconeguen els lectors, sobretot, però és també molt gratificant que un jurat d'especialistes consideri que entre 19 obres aspirants, que no són poques, la teua mereix el premi, no? Per tant, és molt satisfactori. Pues del paradís a les fosques vamos a hablar en los próximos minutos, es el título de la novela con la que ha obtenido Vicent Ussó este premio. Ráfaga para él y comenzamos la entrevista. El paradís a les fosques, un título que sugiere mucho en relación, es muy alegórico, en relación a lo que es la temática, ¿no? Esa apetencia empresarial por el dinero y por el poder y el topetón con la crisis, ¿no? De hecho, la novela arranca en 2008, ¿no? Sí, la novel·la arranca de manera simbòlica el dia que cau el grup bancari Lehman Brothers, un grup bancari que, per a que ens fem una idea, havia resistit no sols les dues guerres mundials, es funda a finals del segle XIX, sinó també el crac del XXIX, l'enorme crisi del XXIX que va acabar pràcticament amb l'economia dels Estats Units i que va caure a mitjan de setembre de 2008. A més, n'hi havia un reportatge de vídeo d'una cadena de televisió en què els treballadors de Lehman Brothers eixien en caixes, en els seus utensilis personals, i sobretot, més que la imatge diguem aparent, sobretot eren els plors, els laments, perquè consideraven que tot allò que ells havien projectat cap al futur, les seues il·lusions, fins i tot dins de l'empresa, de sobte se n'havien vingut avall. Per tant, a mi m'interessava el moment en què algú apaga l'interruptor del paradís i el deixa a les fosques. És una història d'avarícia? Més que d'avarícia, sí, també, però sobretot ambició fora de mida. L'ambició és molt legítima, l'ambició en termes artístics és indispensable, per exemple, però l'ambició quan no està subjecta a una moral, és a dir, quan consisteix simplement en escalar a qualsevol preu, troba que no és la millor manera d'enfrontar la vida. I en un moment determinat s'havia instal·lat en la nostra societat la sensació que aquell que no intentara aconseguir l'èxit, que anomenaven, que consistia en tindre un cotxe més gran que el veí, una casa més gran que la del veí, una dona o un home més espectaculars que els del veí, etc. És a dir, qui no pretenia aconseguir això, qui se'n conformava amb un cotxe més o menys un utilitari que te puga servir però que no tinga una aparença gran, era directament un idiota o un imbècil. A mi aquesta manera d'entendre la vida em resultava bastant repulsiva, però s'havia instal·lat d'una manera molt general en la nostra societat. Però arriba un moment en què algú apaga l'interruptor, les coses deixen de ser com havien pensat molta gent, comencen a no poder pagar la casa, no poder pagar el cotxe, i no parle ara de la gent que necessitava la casa per a viure, sinó aquells que s'havien comprat un cotxe de 3 quilòmetres de llarg. I per tant, aquest moment és un gran moment per a reflexionar sobre la condició humana. Qui és el protagonista del Paradís a les fosques? El protagonista es diu Matías Passera, i és un comercial d'una empresa ceràmica que viatja pel món i que sobretot l'impulsa l'ambició d'arribar cada vegada més alt i més lluny. Quan té per davant companys, intenta pujar per dalt dels companys, i quan dalt d'ell només està l'amo de l'empresa, intentarà pujar per dalt de l'amo de l'empresa. I si n'hi haguera més, intentaria pujar més allà. És una novel·la molt viatgera, precisament perquè un comercial ha de viatjar. Ell és el responsable del mercat asiàtic. Moltes de les empreses d'esmalts de la zona nostra es porten material a Indonèsia, i l'obra comença en Jakarta, en una ciutat absolutament caòtica, on els embussos no són puntuals, són permanents, i on hi ha una zona on viuen els indonesis i una zona on viuen els que van a fer negocis, que no tenen res a veure, i també m'interessava com a paradigma
d'aquell lloc on hauríem arribat, i de fet potser estem arribant si no tenim una altra consciència de la vida, no? És a dir, un lloc on uns quants es beneficien de tot i la resta no tenen res, no? També m'interessava un poc per aquest contrast. Després té una segona part que té com a nucli central una illa que es diu Paradise Island, és a dir, l'illa del paradís, no? On començaran a caure el castell de naips i acabarà en un projecte de parc temàtic absolutament descomunal que s'intenta fer per ací, per la vila, que és el lloc on jo solc ambientar les meves novel·les, i que evidentment acabarà, es quedarà pel camí i deixarà com a conseqüència un espai absolutament desolat. O sigui que d'Indonèsia a Vila-real. Sí, clar, és un viatge molt literari, entenc. Un viatge molt literari. El otro día escuchaba en la televisión que empezaban a subir otra vez los precios de los pisos y demás, que ya había el temor a la burbuja. ¿Se puede aprender, se debería haber aprendido, ¿no?, de crisis anteriores, o tú crees que esto volverá a pasar? Sí, bé, de fet ha passat més vegades, i allò que diuen que els pobles, si no coneixen la història, la repeteixen, quan la coneixen també la repeteixen, no? De fet, estem assistint, i mira que fa ben poc, a un auge del feixisme, del nazisme, amb totes les connotacions de modernor que vulguis, però amb el mateix missatge que va portar a la catàstrofe a Europa, no?, entre altres condicions, no? Per tant, aprenem poc. Jo crec que no és que aprenguem poc, sinó que aquells que mouen els fils, pot ser en algun moment la crisi no l'han intentat ni evitar. És a dir, ha hagut molta gent que ha fet negoci amb la crisi, ha hagut molta gent que s'ha fet més rica, i per tant aquests que s'han beneficiat del mal moment dels altres no tenen cap inconvenient en repetir la història, no? Per tant, hem d'estar sempre en alerta, perquè d'una banda les tendències, d'una altra banda els interessos ens poden portar altra vegada a repetir fins i tot les catàstrofes que hem viscut, no? ¿Qué porcentaje de reflexión sobre lo que es la ficción podríamos darle a tu novela? Les novel·les no han de ser, és a dir, no han de destinar-se a reflexionar en si, sinó que han d'explicar una història. És a dir, una cosa és el moment del que jo partisc, que és la situació d'ambició il·limitada, etc., que hem parlat. Una altra cosa és els elements simbòlics que vulgui utilitzar, la caiguda de Lehman Brothers, Paradise Island, etc., i una altra cosa és la trama i la novel·la i els personatges. La trama i la novel·la són personatges amb carn, jo he intentat que amb carn i ossos, amb vida pròpia, que empatitzen amb el lector, que siguin capaços de transmetre-li la seva vida interior i la seva vida externa, i a partir d'ací que els passen unes coses que el puguen fer moure la reflexió al lector. Però la reflexió ha de ser del lector, no ha de ser de l'escriptor. L'escriptor partís d'un món que vol reflectir i partís d'una història que vol explicar. I en aquesta història es mouen una sèrie de circumstàncies que són les que han d'impulsar la reflexió del lector, però la reflexió no ha de ser mai de l'escriptor. ¿Hay otra subhistoria personal del protagonista dentro de la novela? N'hi ha moltes. N'hi ha la història de relacions amb la seva parella, la història d'encontre, desencontre amb el seu pare i la seva mare, i hi ha sobretot una història familiar que arranca des del seu avi i que s'ha mantingut en un cert secret. Ell no coneix res i en un moment determinat el silenci moltes vegades és com un pantà que omples en excés i rebenta les comportes i acaba, diguem, inundant la vida del protagonista i fent-li canviar la perspectiva fins i tot sobre la seva pròpia identitat. Per tant, sí, en totes les novel·les que aspiren a arribar lluny, a més de la història principal, han d'haver subtrames. En aquesta n'hi ha moltes subtrames, algunes d'una certa extensió i unes altres molt puntuals, però sí, està plena de personatges secundaris, de subtrames, etc. Tot i que és una de les meues poques novel·les que tenen un protagonista, perquè a mi m'agrada, en general, el protagonisme més coral. En esta, curiosament, el protagonista és Matías Passera, el protagonista indiscutible, després hi ha més personatges, però diguem que sobre ell se centra el focus principal d'atenció. Eres un autor muy afortunado también en cuanto al tema de los premios y merecidos, además, pero este tiene especial valor, ¿no? Sí, perquè és un dels grans premis que tenim al País Valencià, perquè l'han guanyat una sèrie d'autors que a mi me mereixen molt de respecte, perquè era un dels que me faltaven i sempre intenta arribar a les coses que encara no he pogut aconseguir, perquè la publicació la fa la principal editorial del País Valencià, que és Edicions Bromera, i per tant tindrem una difusió com cal, una distribució perfectament al nivell que
jo aspire, no? I per tant, bé, tots els factors estan a favor. És, com digues, un premi de molta rellevància i m'ha fet un goig molt especial. També perquè va vinculat al nom d'Enric Valor. Jo vaig tindre la sort de conèixer Enric Valor. Eso te iba a preguntar, ¿llegaste a conocerlo? Sí, li vaig fer una entrevista, fins i tot li vam donar el Premi Socarrat Major, crec que era l'any 97, serien 4 anys abans de morir, una cosa així, bueno, no recordo exactament. El cas és que vam anar a sa casa a plantejar-li la qüestió i quan va vindre a recollir el premi vaig tindre el goig i l'honor de fer-li una entrevista amb bastant profunditat i era un home d'una gran qualitat humana, educadíssim, una educació quasi del segle XIX, és a dir, un senyor en el sentit més estricte de la paraula, absolutament respectuós en tot el món, i ell que era un dels grans homenots valencians, és una de les grans figures culturals del segle XX valencià, em tractava a mi, que acabava de publicar La mirada de Nicodemus, la meva primera novel·la, com si fórem col·legues al mateix nivell, i a mi això em va impressionar, encara se'm posa la pell de gallina quan parle d'esta qüestió, i em va fer un goig especial anar a Castalla, que era el seu poble, passejar pels carrers, veure la casa on va néixer i rebre, diguem, els seus veïns. Com a anècdota te puc explicar que em va fer una emoció un poc especial que una senyora, una veïna de Castalla, quan se va acabar l'acte de lliurament del premi, perquè el fan a l'auditori de Castalla i va pràcticament tot el poble, va vindre a saludar-me, com tanta altra gent del poble, i em va ensenyar l'estampeta de comunió d'Enric Valor, l'estampeta que van repartir el dia que va prendre la comunió, ell i la seva germana, perquè la seva mare, la mare d'aquella dona, havien sigut amics, etc., i se li notava un goig, una emoció especial que em va transmetre absolutament. Per tant, per a mi és un premi molt important. Oye, Vicent, estás en la radio también. Sí, fem una secció sobre tècniques, recursos i curiositats literàries en un programa que es diu Plaer de ma vida, que es fa en Apunt Ràdio, i la meva secció es diu La bona lletra i intentem explicar un poc el que hi ha darrere de les novel·les. Com és aquesta experiència? Molt gratificant. Partís un poc de l'arquitectura a la ficció, que és el llibre sobre tècniques literàries que vaig fer arran dels cursos que donen la UNED. A la gent, a la productora, li va fer gràcia el plantejament del llibre. Van atrevir, perquè és un atreviment, traslladar això a la ràdio, que era una qüestió que no s'ha fet, jo crec que mai, o apenas mai, no es pot dir mai en cap circumstància, perquè sempre hi ha algú que ho ha fet, però en principi era una qüestió bastant insòlita i em van plantejar això, a partir d'uns certs exemples, explicar algunes de les tècniques, com per què utilitzar un narrador testimoni o com gestionar la documentació, coses molt puntuals. És una secció d'uns 12 minuts, una cosa així, en la que a més comentem microrelats dels lectors, i la veritat és que està sent molt gratificant la resposta dels oients, la que m'arriba i la que me conten que tenen per ahí, i estic molt satisfet en l'experiència i en el resultat. Nos alegramos mucho por todos tus éxitos. Y bueno, ¿la novela para cuándo? La novel·la eixirà després de l'estiu. Contem tindre-la per a la primera setmana de setembre, perquè és quan arranca la campanya de Nadal i hem d'estar a Barcelona, la Setmana Lliure en català, haurem d'estar en diferents llocs i, per tant, convindria com a tard que estiguera a finals d'agost, primers de setembre. Te farem tornar. Com vulgueu, és sempre un plaer, ja ho saps. Moltes gràcies. A tu. Pues despedimos a nuestro último invitado de esta tarde-noche y nos vamos de viaje cultural a la ciudad eterna.